Ens anem a Sant Roc al llarg de les últimes setmanes, en aquest últim mes, veïns i veïnes doncs, ens han explicat que hi ha hagut tota una sèrie d'actes de vandalisme, hi ha hagut trencament de vidres i petits robatoris i furts en cotxes, bàsicament, i era veure ja amb quin tipus de mesures s'han pres, si hi ha hagut algun tipus de... O sigui, si hi ha coneixement per part de l'Ajuntament i quin tipus de mesures s'ha pres davant d'això. I som coneixedors que hi ha un cert vandalisme o hi ha hagut algun episodi seguit de vandalisme a Sant Roc, en concret al local de l'Associació d'Andalusia i també en altres llocs, algun trencament de miralls i tot plegat. Bé, se'ns ha fet arribar, el que fem és major presència policial, sobretot en horaris de nit o de tarda nit, i amb la mesura en què es pot identificar a les persones, que no és fàcil perquè bueno, fan l'acte vandàlic i marxen, i quan veuen algun cotxe o algú doncs marxen corrent i és molt difícil, doncs es fan les corresponents denúncies. Però és una qüestió que requereix de denúncia, és difícil d'enxampar en el moment en què això passa, i quan tenim constància d'això el que fem en aquell moment doncs, és incrementar la ruta, el pas de la ruta de la policia per aquella zona, amb el sentit primer de que haver-hi més presència, doncs pot ser que també la pròpia gent o jovent o qui sigui doncs, tingui menys ganes de fer actes d'aquest tipus, i segon, doncs, que si en el moment en què passen per allà, qui passa més bé, doncs hi ha algun que està fent això, ens dona més facilitat per poder-lo identificar i en tot cas sancionar si s'escapa.